En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Preguem. Farem la benedicció del terme. Vos, Senyor Pare Sant, que heu encarregat l'home del cultiu de la terra i de guardar-la, escolteu la pregària que us fem. Concediu-nos sempre una collita abundosa i tota mena dels fruits de la terra. Aparteu el perill de les pedregades i la tempesta i multipliqueu l'esplet de tota la llavor, sota la intercessió del nostre sant patró Sant Isidre. Vos que viviu regneu pels segles dels segles, o Déu, veniu a aquest sant terme en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Farem la benedicció del pa. Que Déu, font de tot bé, beneixi aquest pa que hem presentat sota la intercessió de Sant Isidre, aquell que treballa la terra i que fa germinar de l'esplet la llavor per al nostre aliment. Que faci prosperar el nostre fruits i el treball de cada dia i que aquest pa que presentem amb tant devoció a Déu, que sigui benedit en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Bueno, ya está, por molts anys. Vale. Doncs orgar és un rodejat de pensament.